és un debat complicat, és un debat difícil, però és un debat que s'ha d'abordar. Comentaves a l'informe CAS, tenim casos arreu d'Europa del que està passant i crec que hem d'anar primer, hem d'anar a veure què ha passat als països que en aquest sentit han fet algunes passes endavant. Hem d'anar a mirar què ha passat allà, hem d'anar a observar. No cal fer experiments a casa teva quan els pots mirar què ha passat a fora, no? Jo crec que és molt important. Sobre aquest tema sí que voldria deixar clar el marc en el que el meu partit, el PSC, es posiciona i es mou. També abans comentava la Glòria que el tema de la prostitució pel seu partit és un debat complicat i aquest segurament és un debat complicat també per nosaltres, però nosaltres tenim una arrel que avui és la que nosaltres volem deixar constància en aquest debat. Nosaltres som abolicionistes del gènere. El gènere considerem que és una construcció social i cultural creada per aquest sistema patriarcal que volem derogar, no? Per justificar i consolidar aquest poder dels homes envers les dones. El gènere ens fabrica estereotips que ens marquen tant als homes com a les dones, una manera de ser o una manera de fer. I a més aquests estereotips que ens marquen no són neutres, sinó que a més aquests ens serveixen per subordinar-nos a nosaltres, subordinar-nos a les dones envers els homes. Per això des del PSC ens declarem abolicionistes del gènere. Considerem que un nen que vulgui jugar amb una nina és això, és un nen que vol jugar amb una nena que juga al futbol és una nena que juga a futbol. La proposta del feminisme socialista es basa en el que hem anomenat aquest nou contracte social, que es basa en la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i que es renunciï a la jerarquia entre gèneres, típica de la societat patriarcal que vivim. La llei trans no pot servir per atacar el feminisme i promoure, no sé, l'esborrament de les dones, no? En el fons, sembla que es vulgui atacar el fet de ser dona, no? Que ens vulguin fer desaparèixer. Perquè, esclar, si ara tothom només anant al registre civil pot dir que se sent dona, difícilment tindrem aquesta diferència entre homes i dones. Tots serem dones, ningú serà dona. No es pot fer una llei sense que escoltem els experts, no? Sense la compareixença d'experts multidisciplinaris que ens expliquin exactament què és, com pot afectar l'hormonar a un adolescent de per vida per canviar. Una cosa és voler jugar a futbol, voler jugar a ser policia, i l'altra cosa és canviar el teu cos amb una edat adolescent per ser un home o ser una dona, que és diferent de com tu et sents, no? No ens ho podem prendre tan a la lleugera, perquè realment hi ha persones que tenen aquesta dificultat per sentir-se bé en el seu cos, i aquests els hem d'ajudar profundament, però no a qualsevol que li passi pel cap, doncs avui em sento dona, demà em sento home, i així puc accedir a proves físiques més facilitat que una altra persona que realment és una dona, i jo puc accedir a un escalafon de la meva feina i l'altre no. Això s'ha d'anar molt en compte, perquè al final el que estem fent és carregar-nos al feminisme i a les dones, no? Tenim molt de respecte per transgènere i ens posem al costat, evidentment, però amb el suport d'especialistes, psiquiatres, pediatres i experts multidisciplinaris que ajudin. No és dona que ho digui, sinó una persona que neix amb unes característiques específiques. Al lavabo del Parlament tenim al lavabo de dones tenim 5 cartells, 5, val? El de la copa menstrual, el de trans, el de l'alletament, el dels discapacitats, tots el de les dones. I hi ha un altre només amb un home, val? I va venir una professora australiana una vegada a la visita i es va quedar mirant allò i va dir: perdona, però això què és? O sigui, ells aquí solets i tots els altres en el de dones. Realment n'hi ha per plantejar-s'ho. Des de Junts per Catalunya, un respecte absolut per tot el tema transgènere. De fet, nosaltres estem... Ara mateix acaba de sortir, aquest 4 d'abril, la resolució del Consell de Drets Humans que demana respecte, no? Demana que tots els estats, fa una crida als estats perquè combatin qualsevol tipus de discriminació, de pràctiques perjudicials contra les persones intersexuals. Estem absolutament a favor
de tractar aquest tema, de parlar-lo, de consensuar-lo amb tots els experts, de que es legisli. Ara això, sí, de cap manera sense una seguretat jurídica, de cap de les maneres. Som molt conscients de la problemàtica, s'ha d'acompanyar moltíssim a tots els pares que es troben davant d'aquestes situacions. Això sí que és una situació molt nova amb el percentatge que s'està duent avui en dia, perquè penseu que jo que tinc amics que s'han trobat en aquesta situació no saben què fer. Per tant, recorren a l'escola, recorren als psicòlegs per veure com s'acompanya aquesta criatura. Ara, d'aquí el que estaves plantejant de l'hormonació en aquestes edats, doncs home, jo m'he trobat amb casos d'una amiga meva que em diu la nena em manifesta això, la nena es comença a vestir com un nen, la nena diu que potser voldrà canvis a la seva vida, que es reconeix com a noi, es canvia el nom, es canvia el nom a Instagram, es canvia el nom a tot arreu, i tenia 15 anys, no? I ara, amb 17 anys, li diu, mare, ja ho tinc clar, és que soc dona, però soc lesbiana. Bueno, doncs, a veure, imagina't si fem un canvi en el cos d'aquesta persona amb 11 i 12 anys. O sigui, és que, vull dir, vaja, jo crec que això és impossible que ho puguem decidir nosaltres aquí. Això s'ha d'escoltar als experts, s'ha de mirar també en el dret comparat doncs, què és el que està passant i s'ha de legislar per recollir totes aquestes persones que se senten diferents i que per tant necessiten un canvi, acompanyar-los, però tenir tota la seguretat de que quin és el moment en què realment es puguin arribar a fer canvis físics, perquè és que potser després no hi ha marxa enrere. Jo tinc molt a prop un cas transgènere, molt a prop, molt a tocar, i realment ha sigut molt complicat. I sort que hem pogut estar acompanyats d'experts, perquè si no et sents en un món molt perdut totalment. I s'ha de respectar quan és un transgènere de veritat, no quan és una moda, que és el que realment pot preocupar i ens ha de preocupar més a la societat. El que hem de garantir és que qualsevol que vulgui fer qualsevol pas ho faci amb plena seguretat del que està fent. I acompanyat totalment amb el que estigui fent, però quan fas un pas tan important a la teva vida, siguis conscient plenament de que ho fas i que ho fas amb totes les conseqüències, o sigui, que prens una decisió formada i consensuada.